Si heu dit alguna vegada una mentida, si algú us deu un perdó o vosaltres deveu un perdó, si d'alguna manera penseu que la pietat, la compassió pels altres fa que el món funcioni, aquest és un llibre que us pot interessar. Que ningú no et salvi la vida és la història d'un home que és capaç de qualsevol cosa per tal d'amagar una mentida que fins a cert punt condiciona tota la seva vida. És la història d'un altre home que dubta si la salvació, trobant-se com es troba a les portes de la mort, la salvació li vindrà de tornar la vida que li han salvat. És la història d'una dona que canvia completament la seva vida per compassió per una altra persona, i és també la història d'un home que obre les portes a la vida, després d'haver-les tancat, per curiositat i perquè sent que la vida li deu un perdó.